Les negociacions han arribat a un punt mort que no ens permet avançar més. Essent impossible el pacte en la conjuntura actual, les negociacions es donen per acabades. Amb aquestes paraules, les direccions de Convergència i Unió i dels socialistes de Cardedeu finiquiten el possible pacte de govern a l'Ajuntament entre les dues formacions. Així es tanca gairebé mig any de reunions i de trobades pre- i postelectorals, que tenien com a objectiu facilitar un pacte de governabilitat amb una majoria suficient al ple municipal. Segons el comunicat, durant tot aquest temps, els dos grups han intentat acostar posicions programàtiques i de col·laboració a l'Ajuntament, cosa que al final no ha estat possible. Segons fonts properes a la negociació, les diferències irreconciliables no han estat ni programàtiques ni de model de poble. Les discrepàncies apareixen en el model de govern i d'Ajuntament i en la seva organització. Televisió de Cardedeu ha ofert la possibilitat tant a Convergència i Unió com al Partit dels Socialistes d'explicar-ho davant les càmeres. CiU, per la seva part, ha declinat fer declaracions. El PSC, però, sí que ha volgut dir la seva sobre el comunicat. Al llarg d'aquestes 11 reunions que hem tingut, hem arribat a la conclusió de que segurament en aquest moment són més punts aquells en els que divergim que no pas aquells en els que estem d'acord. I, per tant, hem decidit que és millor deixar-ho aquí i, anem a dir, trencar, entre cometes, aquestes negociacions. Vol dir que a partir d'ara nosaltres continuarem treballant, faltaria més, per Cardedeu, tenint en compte el programa amb el qual ens vam presentar a les eleccions, i evidentment estarem al costat del govern en tots aquells punts en els que coincidim, i evidentment en els que no coincidim, doncs si és que aquests punts es porten a ple per alguna raó, evidentment hi votarem en contra. Els dos partits diuen comprometre's a partir d'ara a seguir treballant per Cardedeu des de la lleialtat institucional i del respecte a l'adversari polític i a buscar punts de col·laboració allà on sigui possible. Aquest comunicat significa que, de moment, Convergència continuarà governant en minoria i arriscant-se a situacions de bloqueig com les del darrer ple municipal.